Cash, smashing your home alone, she calling me dad. Sembla fàcil, però de fàcil no en té res, perquè això ho proveu de fer a casa, aquests balls, i no teniu el mateix flow ni de broma. A més, Charli D'Amelio també està compromesa en causes com l'antibullying, l'ecologia o aquest moviment que hem conegut fa poc, per desgràcia, el Black Lives Matter. Però atenció, perquè juntament amb els seus pares i la seva germana té intenció de portar la seva vida a la televisió, fer una espècie de reality. Compte que no estiguem davant de les 9 Kardashian. Expectants per veure què en surt de tot plegat, no? No sé, Edgar, si tu també et fas un TikTok a veure si guanyes també 88 milions de seguidors. Home, l'Edgar té carisma. Més que això, no? Jo vaig intentar, per cert, amb el Clothes Challenge, podríem dir, que és aquest que et vas canviar la roba, i a mi em va costar molt. No sé si el protagonista que ara tenim ens pot donar pistes de com poder tirar més cap aquí. Carles Planes, molt bona tarda. Bona tarda, com estem? Molt bé, i tu? Encantat d'estar aquí amb vosaltres. Nosaltres també. Bé, hem vist que TikTok enganxa molts adolescents. No sé si adolescents i tecnologia van plegats. Sí, van totalment plegats perquè la tecnologia aquesta està creada bàsicament per enganxar totalment el públic jove, per enganxar tot tipus de públics, perquè TikTok ha sabut arribar a gent de moltíssimes edats, però estem veient que els joves són cada vegada el públic indispensable al que van atacar totes aquestes xarxes socials. Bé, Carles Planes és cap de tecnologia del periòdico i amb ell volem abordar l'ascens meteòric en popularitat d'aquesta xarxa social, sobretot pel que fa al nombre de seguidors. Carles, per què s'ha posat tan de moda TikTok, així de cop? TikTok va aparèixer en escena fa poc més de 2 anys, a l'agost del 2018, i ho ha rebentat només en 2 anys. S'ha aconseguit situar com la 7ª aplicació més descarregada de l'última dècada. I bàsicament el seu èxit resideix en que és un format molt senzill. Són vídeos de menys d'1 minut en els que la gent pot fer qualsevol cosa, des de ballar, a fer humor, jocs de cartes, i això és un dels seus grans èxits, realment. Diuen que el secret de TikTok, en bona mesura, és l'algoritme. No sé si tu comparteixes. 100%. L'algoritme per TikTok és com la fórmula de la Coca-Cola, és la gallina dels ous d'or, perquè ens entenguem. És l'èxit, és el motiu del seu èxit, bàsicament perquè té un algoritme que, a diferència de les altres xarxes socials, és molt més democràtic. Fa que gent que no tingui seguidors o que tingui molts pocs seguidors pugui arribar a moltíssima més gent si el contingut que fa és viral. Per explicar-ho d'alguna manera, les càpsules de TikTok són de menys d'1 minut. Si tu tens 30 seguidors però fas un vídeo que aconsegueix captar a l'audiència durant 50 segons d'aquest minut, això és una ràtio molt alta, per tant, TikTok et recompensa. I fa que encara que tinguis 30 seguidors, aquest vídeo pugui arribar a milers i fins i tot a milions en qüestió de pocs minuts. En canvi, si ets una persona que té 50.000 seguidors però fa un vídeo que no aconsegueix captar a l'audiència, el penalitzarà. D'aquesta manera és com fa que la gent que pugui catapultar-se de manera meteòrica, com hem vist amb la Charli D'Amelio. Ho vèiem abans. Donald Trump ha considerat que TikTok era una amenaça per als seus interessos. Per què una xarxa social on en principi es pengen vídeos curts, innocents, no? Aquests trucs de màgia, aquestes coreografies, pot ser una amenaça per al president dels Estats Units? Més que una amenaça directament per... L'aplicació no és una amenaça directament pels Estats Units, sinó que pot ser-ho pels interessos del país. El que hi ha aquí darrere és una batalla geopolítica entre Estats Units i la Xina, on també hi ha una batalla tecnològica, i TikTok és la punta de llança de la tecnologia xinesa. Llavors, Trump aquí el que fa és acusar directament a TikTok sense proves de que té uns forats en la seva infraestructura perquè el govern xinès pugui entrar i usurpar les dades dels clients dels Estats Units, però això realment no és així, perquè realment les bases de dades de TikTok als Estats Units estan instal·lades a Virgínia amb còpia de seguretat a Singapur. O sigui que són acusacions falses. El que hi ha aquí realment és un interès polític. I quina és la posició de TikTok en tota aquesta guerra comercial, al final, entre Estats Units i la Xina? TikTok sempre ha negat totes les acusacions, òbviament, ha dit que no té res a veure amb tota aquesta usurpació de dades de la que es parla, i realment un dels arguments amb els que podríem dir que TikTok té raó és que des de l'administració Trump es parla dels dubtes sobre la privacitat dels usuaris. Però si realment la preocupació de Washington fos la privacitat, hauria fet el mateix amb totes les altres aplicacions com Facebook, Instagram o mateix Google o Amazon, que es queden amb les teves dades i no ho fan. Si ho fan només contra una empresa xinesa és perquè estan fent, en el fons, el mateix joc que havia fet Xina en els últims anys, que és prohibir les aplicacions tecnològiques del teu rival.
Clar, a més, la decisió de Trump ha coincidit amb totes les protestes antirracials als Estats Units. Per tant, TikTok es podria haver convertit també en una eina d'activisme polític en aquest sentit, no? Totalment, totalment. Estava veient un informe que parlava de que l'etiqueta de Black Lives Matter s'havia compartit 20.000 milions de vegades en els últims mesos. És una borrada. I també havíem vist com molts tiktokers s'havien aliat per boicotejar els actes de campanya de Trump, i això va ser un moviment espectacular realment de tota aquesta comunitat. Sí que és cert que molta gent pot utilitzar aquesta xarxa social com una plataforma d'activisme polític, però també és cert que fa una mica més d'un any es va destapar que TikTok havia utilitzat la plataforma també per censurar aquest contingut polític, no només contingut antiracista dels Estats Units, però sobretot contingut que es pogués considerar crític amb el govern xinès. Dèiem que al principi això havia començat com un divertimento, però aquesta xarxa social, tot i que té una vida curta encara, ha anat evolucionant bastant, no? Ha anat evolucionant. Òbviament és una empresa relativament molt jove i anirà aprenent dels errors que cometi. Òbviament, com ha anat fent Facebook, que, si més no, de cara a la galeria, sí que es van canviant coses, es va maquillant l'aplicació perquè tots aquests dubtes que pugui haver-hi sobre utilització de dades o censura, tot això s'amagui i per popularitzar la cara aquesta més de divertida, dels balls o de l'humor. Carles, ara deia la Jessica, l'evolució de TikTok, abans ho comentàvem, no? TikTok és filla de Musical.ly. Per què TikTok té tant d'èxit o ha crescut exponencialment? No sé si el confinament hi té alguna cosa a dir. Respecte a Musical.ly, que es va quedar com allà una miqueta, no sé si ens pots aclarir això. Sí, Musical.ly estava limitada a aquesta empresa xinesa i després va obrir mercats i va internacionalitzar-se. Després va trobar, més enllà de Xina, va trobar un públic molt fidel als Estats Units, ha sigut un dels seus principals clients, però sobretot a la Índia està agafant molta volada, a Europa també, i el confinament, òbviament, ha sigut la manera perfecta de catapultar l'app. Clar, ara de seguida repassarem els tiktokers, perquè hem parlat abans internacionalment, però també parlarem dels tiktokers amb més seguidors a nivell català. Així com a YouTube ja es pot monetitzar, hi ha gent que viu de YouTube, es pot viure de TikTok? Es pot començar a viure de TikTok més enllà de si ets la Charli D'Amelio, que, òbviament, amb aquestes quantitats de seguidors ja et vindran tots a sobre a contractar-te per qualsevol cosa, perquè ets una influencer i ja mous, vagis a on vagis. També es pot monetitzar, com ha començat a fer també altres aplicacions com Instagram. A partir d'aquest maig, si no m'equivoco, TikTok va impulsar una campanya per finançar alguns dels seus creadors, perquè, òbviament, la intenció de TikTok és retenir a tantes persones com sigui possible a l'app i al màxim de temps, fer que la gent estigui enganxada, i si tu pagues als teus creadors de contingut més populars perquè segueixin creant contingut, t'assegures una base de fan. I TikTok, en aquest cas, paga als usuaris més populars, no els que tenen més visualitzacions. Funciona així? En aquest cas sí que hi ha una contradicció amb el que dèiem abans de l'algoritme aquest més democràtic, que la campanya aquesta que ha començat ara almenys a Europa disposa d'uns fons, però per poder accedir-hi has de tenir més de 10.000 seguidors. Marta, digues. Sí, d'una banda, clar, estàvem parlant de la relació que té als Estats Units amb aquesta aplicació, però Instagram, per exemple, o Facebook, perquè veiem molts vídeos de TikTok, de fet, per exemple, en altres plataformes, no? Quina està sent la resposta d'aquestes plataformes davant de TikTok? És diferent. Per exemple, el cas de Facebook jo diria que és el més representatiu, perquè Facebook, diguéssim, tot l'imperi de Mark Zuckerberg és Facebook, WhatsApp, Instagram i Messenger, i són les apps més descarregades del món, i aquí sí que vam veure que al notar com una app amb només 2 anys aconseguia començar a plantar cara a l'imperi de Zuckerberg, sí que han sortit informes de que estava pressionant, feia de lobby a Washington per tal de, diguéssim, portar l'administració a la prohibició a la que han portat. Òbviament, les empreses tecnològiques ho facin més a cara destapada o per les esquenes, el que no volen és que aquesta app prosperi. Però si això no els veten, no? O sigui, perquè pot ser que ens trobem d'aquí un temps que no puguem penjar el vídeo de TikTok a Instagram, a Facebook, o en principi això no hauríem de patir per això. De moment, a priori, no, seria un gest massa brusc. El que sí que faran és, entre despatxos, pressionar l'administració perquè adopti mesures molt dures de repressió contra TikTok. I, Carles, TikTok ha arribat per quedar-se o hem de pensar que tan aviat com ha pujat pot desaparèixer en qüestió de mesos? És que realment és difícil de preveure. És una aplicació que si amb només 2 anys ha aconseguit estar on està, podríem dir que en 5 anys potser pot realment no només plantar cara a l'imperi de Facebook, sinó suposar una alternativa. Però sent com són les coses avui en dia, és difícil començar a preveure coses de cara a 5 anys. Edgar, comentàvem abans que hi havia també molts tiktokers catalans. Sí. A veure si ens fas un bon catàleg.
Doncs vinga, anem a repassar una miqueta, perquè a banda dels qualítics, de l'Arnau i del Jordi, que ho han rebentat a TikTok a nivell de Catalunya, en coneixem d'altres.